Sì, mi sta scritta. Sì. Aquests som nosaltres. I treballem per construir un nou espai cultural que no passi per Madrid ni per la Generalitat. Formo part d'un gran equip. Skyrocketing. Soc de Barcelona, visc a Suïssa, on estic en contacte amb noves idees i visions d'Europa. Ja, es sind sehr, sehr bodenständige, ansässige Menschen. Sie haben eine Heimat. Sí? Em sembla que és l'única editorial que aspira a crear un espai cultural per a la literatura catalana, la qual autors com jo tinc la possibilitat, ni que sigui remota, de relacionar-se i de competir amb autors de la resta d'Europa en igualtat de condició. Estigueu atents a les nostres novetats. Visiteu bonport.cat. Moltes gràcies. La nova afició, ja. Tota la independència, per si s'arriba, com deia Voltaire, ens hem de dedicar al nostre jardí. Continuem. Llavors, ja.